El Palau de l'Exposició de València ha reunit els artistes pirotècnics que faran esclatar la ciutat durant les falles 2019. La gala de la pirotècnia ha servit per anunciar els esdeveniments que estaran replets de pólvora en les festes falleres. El president de la Junta Central Fallera, Pere Fuset, ha recalcat l'espectacle de la Marina que se celebrarà la nit abans de la crida i que promet sorprendre a tots. És important, la gala de la pirotècnia tenim així el millor del sector pirotècnic valencià i espanyol, perquè no oblidem els nostres professionals. Volem que siguin profetes en la nostra terra, volem que siguin gent ben considerada i per això també estem fent un esforç. Jo crec que aquests anys estem veient un programa pirotècnic brutal i ara cal també pagar-los millor perquè se sentin ben tractats en la seva terra. No? Anem a veure com ho donen tot, no només en aquestes mascletades, en aquestes cremades, en aquests castells de les nits, sinó també en espectacles tan singulars com el de la Marina, que enguany i el dia d'abans de la crida vol ser possiblement un dels espectacles més espectaculars que haurem vist mai en la història de València i veurem pues, com cada dia a les 2 del matí puntualment i la mascleta reunir a milers de persones en una inversió que és molt rentable per als valencians, perquè no oblidem que cada euro que injectem en la pirotècnia se multiplica per 5, per 10 possiblement en un sector com és l'hostaleria. En la gala de la pirotècnia han estat presents els encarregats de fer vibrar literalment la ciutat durant les pròximes setmanes. Bé, jo crec que el 2019 l'espera com qualsevol fallera de qualsevol ciutat o qualsevol poble, amb molta il·lusió, amb moltes ganes, ganes de que arribi ja, perquè portem tot l'any treballant precisament per això, perquè arriben estos dies. Fuset ha aprofitat per a reivindicar una disminució de l'IVA també en matèria pirotècnica i ha recalcat que la gala serveix per a donar-li als artistes el tracte que mereixen. Que els artistes valencians, que els pirotècnics valencians siguin profetes de la seva terra, que estiguin ben tractats perquè és una bona inversió i a més aprofitem també per reivindicar aquest IVA cultural, que igual que la música, el teatre, el cinema, els llibres paguen un 10% i no un 21%, també els pirotècnics se beneficien d'aquesta consideració i que es tracten com el que són, com artistes. La vicepresidenta de Cultura de la Junta Central Fallera ha confessat que ja esperen amb moltíssima il·lusió l'arribada dels dies grans, després de tot l'any treballant de valent perquè el resultat siga excel·lent. Avui es presenta el programa pirotècnic de les falles 2019 i com podeu comprovar estan tots els millors pirotècnics de la comunitat, allent de los mares també. També han vingut d'altres punts d'Espanya i en tots en la il·lusió de donar lo millor de si, del seu art, per a que tots gaudim de la pólvora. Pel foc, que aposten per un dels elements que forma part, no oblidem, del patrimoni material de la humanitat, com és la pirotècnia. Enguany, aquest reconeixement ha caigut en una falla com la de Montolivet. No n'hi ha hagut enxufe, però he de dir que és el meu barri d'origen, val? Però és per mèrits més que merescuts, per aquesta aposta que fan per aquesta colla de dimonis, per aquestes mascletades de la pròpia Setmana Fallera i per aquesta passió que tenen pel foc, i en elles volem simbolitzar també el treball de moltes comissions falleres que fan per complementar i millorar aquest programa pirotècnic. I aquest agraïment, òbviament, no pot excloure-vos als protagonistes d'esta nit, que sou vosaltres, les empreses pirotècniques que esteu avui ací i a les quals fa 4 anys, quan se reunirem en una mateixa taula, cosa que pareixia difícil, quan vos passarem aquesta enquesta de què podíem fer per millorar, ahir ve el primer dels motius del meu agraïment, perquè se va demostrar que escoltant del sector se podia fer molt.
Se podia fer molt, no només per incrementar, ja portem un 50% d'augment pel que fa a les mascletaes, la inversió en pirotècnia, una inversió que a més és rentable. Mireu que possiblement n'hi haurà gent que això de gastar-se diners en coets li podrà parecer qüestionable, però és que estem parlant de rentabilitat econòmica. Cada euro que dediquem a una mascletà, a un castell, a una activitat pirotècnica, se multiplica en l'economia local. I no n'hi ha més que veure com estan els bars, com estan les terrasses, com estan els restaurants, cada vegada que València celebra la festa del foc. I aquest agraïment és, per tant, no només per aquestes propostes que ens han permès en aquests anys anar millorant, atrevir-se a millorar, recuperar tradicions a la vegada que introduïm innovacions, pues, vol tindre també aquesta recompensa. Com us hem dit, enguany anem a tractar també d'augmentar aquesta aposta per la Nit del Foc amb un objectiu molt clar. Volem que la Nit del Foc siga el castell, la celebració pirotècnica més important del programa pirotècnic de tota Espanya. I això ha de ser l'objectiu que compartim empreses pirotècniques, institucions, fallers i falleres. Esta és la festa del foc i, per tant, mereixem tindre uns espectacles de primer nivell. I jo vull dir-vos també, jo vos vaig dir l'any passat, que aquest augment econòmic que fem, per favor, no se traduïsca en més pólvora. Que heu de guanyar diners, heu de tindre benefici i, sobretot, heu d'intentar no tirar-me la plaça de l'Ajuntament, perquè la veritat és que els últims anys heu estat ben a propet. Crec que estem disfrutant d'uns magnífics espectacles pirotècnics i crec que, a més, hem de reivindicar-los com a art. I això que estaria molt bé en un discurs com una nit com avui, que quedaria molt bé, que diguérem que, pues, que al igual que les falles són art, la indumentària és art, la música és art, la pirotècnia també ho és, s'ha de traduir en fets. I crec que, per tant, hem de passar a l'acció. L'altre dia parlava en Guillermo de Piroval i li consultava a propòsit d'una proposta que crec que arriba el moment que plantegem i que fem allò que en més d'una ocasió m'haureu escoltat dir de fer pinya. Crec que hem de fer pinya perquè el nostre art se reconega com a tal. I de la mateixa manera que aconseguirem que les falles tingueren un IVA reduït artístic, de la mateixa manera que s'aconseguir que el cine, el teatre, la música tinguen un IVA reduït artístic, també aconseguim que els espectacles pirotècnics siguin reconeguts com a art i, per tant, tinguin un IVA reduït artístic. Perquè hem de ser conscients... Gràcies. Hem de ser conscients, i acabe, hem de ser conscients que els últims anys les empreses pirotècniques han passat molt, molt i molts problemes i molts apurs. Som conscients, no és només una qüestió econòmica, no és només una qüestió referida a la crisi, és també una qüestió de permisos, una qüestió de seguretat, és una qüestió de burocràcia, però és també una qüestió econòmica. I jo no entenc com, si les corregudes de bous, per exemple, tenen un 10% d'IVA cultural, un espectacle com un castell, com una mascletà, com qualsevol dels espectacles pirotècnics tradicionals o innovadors que feu, no són considerats com a art. Per tant, l'ho dit, moltíssimes gràcies. És el moment que el col·lectiu Faller vos tornem i se agraïment i ho demostrem en fets i que, per tant, passem a l'acció i fem pinya a reivindicar això que se mereixeu, ser considerats com artistes. Moltíssimes gràcies. Pues ara sí, després de les paraules ja del concejal, anem a passar a veure el vídeo, un vídeo que tenim preparat, perquè així ja vosaltres comenceu a vibrar un poc, vosaltres també, vosaltres fiquem un poc nerviosos perquè ja preguen aquestes fetges, vosaltres fiquem contents perquè ja tenim ganes de veure-vos, i anem a veure el vídeo este i veureu que es comença a bullir un poc la sang.
de la Olleria. Ahí estan els dos germans. Tinganes, com no, de veure-los així una vega més. A esta firma, des de l'Olleria, Pirotècnia Nadal Martí. Focs a l'antiga, que disparen ahí el dia ixe, però la mascletà del dia 5, en este cas. Tenim moltes ganes de, tenim moltes ganes de veure-vos a tots, no? Però bueno, poquet a poquet. Moltíssimes gràcies, Nadal Martí, per acompanyar-nos. És que dispararan el dia de Sara, l'exaltació, ja ho ha dit jo, home, infantil. El 6 de març, esto vingueren en el 2015 i digueren, buah, que plaça més xula, com mola això i tal. I ara tornen. Ara tornen, anys després, el 2015 vingueren a esta plaça, pues per segon any van a disparar així. Jo som Pibierzo. Disparant, com us dic, en ese 2015, crec que tenen les instal·lacions, jo m'ho he apuntat, en Villaverde, de l'abadia en León. I si no, que em puxi ara l'amic Pedro Alonso me diga, pues no, pues es mentira, pues bueno, pues usted es mal entonces en la pàgina web. Si fora mentira, claro. Venen des de León, tornen amb molta il·lusió, debutant ixe 2015, míralo, ahí el tenim ja. Un fenómeno, Pedro Alonso, en il·lusió, en ganes de tornar a esta plaça, ho feren en el 2015, i en el 2019, Pibierzo, des de León, tornaran a acompanyar-nos en esta plaça a l'Ajuntament. Alonso, il·lusió i ganes, país dia 6 de març, i des de León vindran. Muchísimas gracias, Pedro. Estás como en casa, lo sabes. La gironina serà l'encarregada de disparar el dia 7. Porten, si no ho recordem mal, 8 anys disparant d'esta empresa que està en Pedralba, la gironina, però les fabrica en Pedralba, així propet, al costat del meu poble. Peñarroja, d'on soc? Dius, tu no te recordes, che? Me dius que sempre me ris, però que ho diu massa vegades, de ben algo així. Que no ho havia dit encara. Claro, i si no, ja és algo típic. És que me rin, dius, massa vegades el teu poble. No l'havia nombrat encara. En Pedralba tenen com no, i sa fàbrica repeteixen el dia 7, són la gironina Eduardo Cunillera. El seu xerè, míralo. Hi ha un clàssic en la plaça, i un veterà en esta plaça, també. La firma la gironina i el seu xerè, Eduardo Cunillera. Gironina, ahí están. I Eduard Cunillera, dia 7 de març. Benvingut, amic. Ara, Iones, mous a punys, si és mentira, esta empresa dispararà el dia de Marina. Ara sí, ho diu ella, sí. L'exaltació de la Fallera Major de València, una cosa que no havien fet, doncs ja està. I estava encantada d'estar un dia tan important. Jo crec que són 15 anys els que porta disparant el dia de la dona. Este que ve serà el que fa 15, he comptat jo, descansar és dos, i ara torna, i en este ja sumarà 15 anys disparant el dia 8, el dia de la dona, que sé que li agrada molt este dia, disparant el dia de l'exaltació de Marina de la Cort, i ara sí, torna aquest dia 8 de març, ella, Reyes Martí, el dia de la dona, dia de festa meravellós, i Reyes Martí, que estarà disparant aquesta mascleta del dia 8, benvinguda, com no un any més, i aporta moltíssims anys disparant la plaça de l'Ajuntament, que l'any passat, la nit del foc i els focs del dia del patró. Benvinguda, Reyes. Estàs com en casa, també, home. Des de Burriana, veterans, Reyes Martí. L'any passat tocava nit del foc, el patró, el guany més de soga, Reyes. Moltíssimes gràcies. Passem al dia 9, les dones al poder ahir, perquè segueixen sumant dispars, són 9 anys el que porten així en la plaça allà, i estan encantats, i estem encantats, sempre ho dic, però perquè com la gent també se recicla, és que veniu així a vegades, aquesta empresa se fundà el dia de Santa Bàrbara, patró, entre altres coses, dels pirotècnics, així que es té que anar de categoria, perquè sí, tenen fundació el dia de la patrona. Juan Mollà, la primera vegada que ho dic bé, dic, per què me dius Vicent? Doncs no ho sé. Després de 9 anys, atavent té un Juan, que és com te diuen de veritat. Ala, ja està. Isabel Benavent i Isabel Benavent Júnior. Eus, les dones al poder, ahí estan. Aitana, la firma que dispararà el dia 9. Juan Mollà, Isabel Benavent i Isabel Benavent. Les dos.
generació ja, enamorant-se d'aquest art de la pirotècnia. Serà el dia 9, a Aitana. Moltíssimes gràcies. I benvinguts un any més a esta plaça. I torna a disparar en este cas el diumenge, dia 10. Ells són dos cracs, ens van a fer passar de categoria, estan allà al fondo, perquè han aplicat un poc més tard. Jo estic al fondo, que vos vaig entrar. Els germans Cavaller. Esperant a la plaça de l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies. Jorge i José Cavaller Villacañas. Benvinguts. ...23 anys, compte jo. Fundat 1994, però pràcticament des que la fundaren estan disparant així. El dia 11 també porten una cabassa d'anys disparant aquest mateix dia. Són Tomàs de Benicarló, són solidaris, sabeu que participen en aquests centres d'educació especial de Benicarló i Torreblanca. Són solidaris, són gent de categoria, porten una carpeta i dins porten el dispar, un calendari, un boli, un mocaure pel coll. Són els únics que ho fan. Si és per animar-vos, que està molt xulo això, i te porten ahir, no cal que haig de preguntar, que sí? Ahí està, home. Són Tomàs de Benicarló, són un crac, no demane carxofes, perquè fa una setmana passada el dia de carxofa en el teu poble, no? Sí? I no me convidaràs. Mari Carmen, el que jo dia. Mari Carmen i Miguel Ángel, benvinguts els dos. Claro. Tomàs de Benicarló, des de l'any 96 disparant en la plaça de l'Ajuntament. Quasi res, també. Ahí estan els amics de Tomàs. Moltíssimes gràcies. Bona gent, bona gent. A por la 12, el 12. Fernández, el dia 12 i 12 anys. I això ho contau jo també, eh? Estos venen des de Beniel, són dos fenòmenos, perquè venen una il·lusió, unes ganes, sempre ho conte, i ho torno a contar, no per res. Estos diuen que disparen en la maestranza de la pólvora. Jo havia sentit coses boniques, però la maestranza de la pólvora, total. Ahí estan els germans Fernández, a per la dotzena, a por la docena, amigo, vine pa' que sí. Toni, Leo. Leo no ha vingut. Ve Toni en representació d'esta empresa. I ganes tenim de disfrutar dels germans Fernández. Toni i Leo, ahí estan. En este cas, Toni. Sempre que venen dona gust acostar-te per amb ells, una il·lusió brutal, la que tenen per disparar en la plaça, i van a per la 12 participació ja. Gràcies. El dia 13, Araña Infernal, allí, en la plaça, se monta un guirigall a estos, es Crespo, l'Alcira, no te rigues, tu la vas deixar des de Xina o ton pare, nosaltres continuem. L'Araña Infernal, por l'Araña Infernal. Porten un cabàs d'any disparant el dia 13, superstició ninguna, pa què? El dia 13, doncs el dia 13 per nosaltres, ja està. Sin problemes, són d'Alcira, d'El Costaet, es Crespo, ahí estan. Vicent, Vicent i Vicent, com vull que ser pirotècnic. Ja no venen el pare i el fill, se diuen igual, venen ells, que són els que porten l'empresa de categoria, Vicent Cervera i Gaspar Guaita. Pare i fill se diuen aixina, però ahí està, aquesta segona generació, des de Turís un any més, i després, si teniu més ganes de veure-los en falles, una setmana després són les falles en Turís. Ahí tornen a disparar. Vicent Cervera i Gaspar Guaita, Turís, de Turís. Pretenia Turís. Dos cracs també, benvinguts. ...26 anys en la plaça, fundant el 92... que s'encarregués que vosaltres ho passeu de categoria en aquestes imatges que heu vist de l'any passat, en aquesta macro despertar, ells mos fan els trons de Bach, fan aquest esforç, s'ho agraïm moltíssim, perquè aquest dia és una festa meravellosa, que sé que espereu, que sí.
poco divertido, amago despertar, ya verás qué chula. Y también disparen el día 15, Zarzoso y Sostrons de Bactamé, y están así, supongo que está Tony Zarzoso por ahí, que no lo ha visto antes. Tony, está, espera ahí, ¿no? Ahora pues, ¿qué esperes? Tírale y va, aplaudiment para Tony Zarzoso, benvingut. Un fenómeno también, Mol Chancha, acompañamos en la plaza, y encarregancha y Sostrons de Bac. Deixa macro despertar. I demà també tenen cita. Mañana, ahí, la inauguració de l'Expo del Nino. Ho veig de memòria, si m'equivoque. Eusebio, tu me corregis, jo fer el que puc. 26 anys, eh? Estos són de, més que de casa. Estos ja han de ficar-se firmes, disparant de la plaça. Moltes gràcies. Els amics de Zarzoso. Dia 16, Cavaller FX, formen part d'una estirp de grans pirotècnics, ja ho sabem, una empresa habitual en este cicle, portava dos anys disparant el dia 8, el dia de la dona, ara tornen a esta setmana ja grandota, el dia 16, Cavaller FX, dispararan Castell el diumenge 17, sí o no? Si no, va dir bé? Perfecte, doncs entonces, Maria José Lora, si ho han dit jo bé, només falta que puges tu a replegar este record i la foto com no. I en ganes de veure a Maria José Lora Cavaller. 16 i el castell el diumenge, dia 10. A la meda, com sempre. Gràcies, Maria José, benvinguda. ¿Qué vas a hacer en la desperta, en la mascleta este año? No me lo conten, ¿no? Pues hay la foto y siempre hay algo del Samix de Vulcano. Estos dicen que son... Bueno, en Madrid tienen la fábrica, pero es de Yatoba, ¿no? La sang es valencianota y corre y entonces se nota la chispa, la sang valenciana. Porten 6 años disparant en la plaza, siempre sorprenden el Samix de Vulcano, pero un guany van a estar la nit anterior en el castell. Ganes ya, ¿no? A la meda y al día siguiente... Plaça de l'Ajuntament, Vulcano, sempre sorprèn, és un autèntic plaer. José Luis Jiménez, que t'acompanya ton pare, va, que no vol vindre mai, els dos. Pare i fill, dos generacions d'esta grandíssima empresa com és Vulcano, que tenen que disparar la nit anterior i desitgem la millor de les sorts i ser castell. Castell el 16, mascletà el dia 10 de març. Ah, que t'agrada la foto, Manolo, eh? S'ha vist a gust. Ahí al costat de Sara, està ahí. Estic a gust, així, com ella Pere, dic, home, jo tinc que baixar també, doncs home. Més que topa que puja ja l'últim, que és el que va disparar la nit del foc, el que va disparar els focs, en este cas, del dia del patró, el que va disparar i el que va cremar les falles de vosaltres. No, però va fer-ho molt xulo, perquè sigui ahí el més bonico del món. Per això falta moltíssim, Marina, no tingueu tanta por, home. Veuràs com digueu, hola, que bonico. Internacional, bueno, pa què? Si el coneguem per tots els puestos, per totes bandes, mira el que templat ha vingut i les ganes que tenien de veure't així. Ni se somriure, Ricardo. Ricardo Cavaller, la nit del foc, la mascletà del dia del patró i la cremà de les falles municipals, que és un autèntic... espectacle sempre, vore i se n'hi de la cremà, però per això primer vindrà, com no, la nit del foc, importantíssima cita que ve gent de tot el món a vore nit del foc, i és veritat, eh? Empresa que ha recorregut el món sencer, Ricasa, reconeguda en tot el món, ja hi estarà. El dia de neu, el que fica el punt i final, a l'estre sí. We'll be right back.
Thank you.